i unes conclusions que òbviament no us llegiré, però que vindrien a dir: estem cofois? No, estem molt preocupats. És a dir, jo penso que l'Ajuntament de Girona i les entitats que treballem amb l'ús social hem fet un gran esforç. Jo penso que moltes ciutats de Catalunya pregunten per accions que fem. A la Federació de Municipis sovint se'ns ha posat com a exemple de determinades accions socials, però estem profundament preocupats. És a dir, en qualsevol moment jo soc conscient que podria aparèixer un conflicte, un problema, i aquest conflicte i aquest problema doncs podrien ser primera pàgina del diari. I és veritat, amb tot el sentit dels mitjans de comunicació de situar, perquè estem intentant trobar solucions dia a dia a la multiplicitat de problemes que hi ha, però evidentment aquests són de llarga durada. Després de 2 anys de fer l'informe social hi ha un aspecte positiu: hem millorat el coneixement entre els agents, hem millorat la confiança, hem situat més recursos, els estem gastant amb molta austeritat, estem treballant de recerca, però els problemes són més greus que fa 2 anys. Tot i així, els problemes són més greus que fa 2 anys. Què ens demana això? Ens demana que cadascú faci la seva feina, és a dir, que els agents socials facin la feina d'aconseguir una situació econòmica i social que faciliti l'ocupació, que és en aquests moments el gran problema social de la ciutat. Una bona part dels nous usuaris, ja no tan nous, perquè portem 2 anys, de tot aquest ventall d'acció social que fem, no tenen problemes socials, no tenen problemes que necessitin del treballador social que li faci un pla de treball. El problema és ocupació. El problema és que si tenen feina ja no caldrà, perquè tenen una família estructurada, cuiden els seus fills. Per tant, no és un problema social, és un problema d'ocupació. I està passant en aquest país que l'acció social està assumint responsabilitats perquè d'altri no les està assumint. Estem assumint unes responsabilitats sobre aquesta qüestió que porta, un exemple que teniu a la primera pàgina, que les rendes mínimes d'inserció, que estaven pensades per persones amb situacions socials desestructurades, en aquests moments la majoria que donem són complements, no són 400.000 euros, 180, 200, 220, 160, complements com a renda mínima d'inserció a situacions molt difícils d'atur que necessiten per poder arribar, no a final de mes, per poder arribar al dia 20, per poder arribar al dia 20 o al dia 22. I per tant estem usant mecanismes que jo penso que no pertoquen, però que els hem usat amb responsabilitat, perquè ens falten d'altres. Estem molt preocupats de la desaparició del PRODI, molt preocupats de que ja aquest any s'ha reduït el PRODI a la meitat. PRODIs que es donaven al gener del 2010, la meitat s'han donat al desembre del 2010, perquè són 6 mesos, s'ha anat acabant, i ara no veiem alternatives d'una altra mena. I per tant, no seria just que carregués sobre les polítiques socials. En definitiva, el que cal és dir-ho molt clar. Esperem de les administracions, tant l'Estat com de la Generalitat, que les retallades no es facin en aquells àmbits que després, al cap d'uns mesos, ens obligaria a plans de xoc molt més cars que les retallades que s'ara se'ns fan. I això jo penso que ho hem de dir, no sé si més alt, però ho hem d'explicar molt clar. Aquelles situacions que després generen greus conflictes locals i socials són el resultat, molt sovint, de no haver aportat quan tocava i de forma continuada aquell esforç que amb macroxifres econòmiques, perdoneu-me, amb macroxifres són la xocolata del lloro, és a dir, la despesa social que nosaltres tenim a l'Ajuntament i que juntament amb la despesa que tenen les entitats derivada no són grans xifres, però en canvi té grans resultats. Dic grans resultats per apaivagar els focs més crus i esperar
la reanimació econòmica. Però si això, per les raons que sigui, perquè qui pren les decisions no escolta o no coneix la realitat municipal del dia a dia o pensa que retallant indiscriminadament se solucionaran les coses, podríem caure en un greu error. Jo penso que el futur dels propers 4 anys dels ajuntaments passarà molt per la cohesió social, per la capacitat que tinguem de moderar els conflictes, per la capacitat que tinguem de canalitzar els conflictes, per la capacitat que tinguem de tenir autoritat moral davant dels interlocutors per trobar solucions pactades a conflictes. I clar, això a mi m'encantaria saber com serà Girona d'aquí 30 anys, però el gran problema és com podem fer que la Girona d'aquests propers 4 anys no se'ns escapi entre els dits. Estem en condicions? Jo penso que sí. És a dir, tenim una activitat econòmica que, malgrat la duresa d'aquest gener en l'atur, pot repuntar en els propers mesos. Tenim una ciutadania prou solidària com perquè determinades exageracions o tergiversacions sobre la realitat social no afecti a l'àmplia majoria dels gironins i gironines, i per tant continuem donant aquest suport social, no? Tenim una xarxa d'entitats tupida i que col·labora les unes amb les altres. Però ara el que és clau és el que ens indica aquests indicadors, és que no podem reduir les sous. Un exemple, aquest any hem patit el 60% de reducció de l'ajuda que rebíem sobre immigració a la ciutat. Tinguem a la ciutat un 20% de migració i en alguns barris el 40%. I ens ha arribat el 60% menys de diners. Ens n'hem sortit? Sí. És a dir, hem aconseguit que aquelles accions concretes no es deixessin de fer. Com? Pagant més l'Ajuntament i derivant subvencions d'altres àmbits al que consideràvem prioritat. Però, ostres, error, perquè si això continua sent així, caldrà gastar molts milions d'euros per apagar focs. És a dir, i això per mi és un dels errors que en aquests moments en alguns àmbits s'està tenint.